La infermera virtual complementa i reforça l'atenció presencial i dona continuïtat a les cures de la infermera. Davant d'una consulta de l'usuari, et dona un reforç per fer promoció de la salut. I la veritat és que costa molt i em fan cosa, que si s'ofega o no s'ofega. Perquè com he de fer un rentat bé de nas perquè el nen no s'ofegui? L'infermer dona resposta i utilitza la infermera virtual per reforçar el missatge, donant en l'audiovisual explicatiu. Us mostrem pas a pas com fer-ho. Clicant sobre el bloc Situacions de vida i sobre l'etapa vital que cerquem, apareixeran a la pantalla els consells de la infermera específics a aquesta. A la dreta de cada pàgina trobaràs tutorials. En el cas de la cura del nounat, trobarem un audiovisual de la higiene del nadó. Doncs mira, ara aquí et mostro en un vídeo com es realitza aquesta higiene. Per iniciar el bany no és necessari posar molt de sabó, de la quantitat que ja tenim prou, ha de ser un sabó líquid, de pH neutre. Per netejar el nas, si els nens tenen mucositat, també es fa servir el suero i una llaringa petita d'un centímetre. El que s'ha de fer és omplir fins a un xic. La usuària pot consultar sempre que vulgui les pautes que li ha donat l'infermer, a casa seva, tranquil·lament, quan ho necessiti. Garantim així la continuïtat assistencial. Però no s'hi fa. El cuadernet i es posa dintre de l'altre cuadernet. Ara veus, aquí et mostro el tutorial, però per qualsevol altre dubte pots utilitzar els tutorials i consultar-los. Clicant sobre el bloc Situacions de vida i sobre infància, apareixeran a la dreta de la pantalla els diferents tutorials que donaran resposta a altres dubtes en relació a la cura del nadó. Com per exemple, què fer si té febre? La infermera virtual reforça i complementa el treball de la infermera a la consulta, oferint un espai de coneixement que l'usuari pot consultar des de casa i que l'ajudarà a resoldre dubtes i prendre decisions respecte a la seva salut. Prescriu consells de salut. Prescriu infermera virtual.